Quan un estat falla amb les seves propostes de benestar és probablement per una única raó, perquè no té prou diners. I quan un govern no té prou diners és per dues raons, o perquè ingressa poc o perquè gasta poc. El govern espanyol què passa? Les dues coses. Ingressa poc i gasta poc. Amb què ingressa poc? Vol dir que hauria de pujar els impostos? Jo particularment penso que sí. No tots els impostos, no pas l'IVA, no. Hauria de pujar l'impost del patrimoni, hauria de pujar l'impost de les grans fortunes, hauria de pujar l'impost de les herències, tot això hauria de pujar. Però com que tampoc soc massa expert en impostos, no m'hi posaré en profunditat. Ara no analitzaré si els impostos s'han de pujar o no s'han de pujar. Però una cosa sí que analitzaré, que s'han de pagar. És a dir, que el que hi ha és un enorme frau fiscal. Vostès recordaran que ara ja farà un any, el juliol de l'any passat, abans de marxar de vacances, el president del govern ens va dir que es veia obligat a pujar l'IVA. Aquest senyor sempre està obligat. I ens va dir que es veia obligat a pujar l'IVA. I com que es veia obligat a pujar l'IVA, doncs al setembre ja ens ho diuen. Però va dir, serà bo pujar l'IVA, perquè si pugem l'IVA, recaptarem en els propers 3 anys 63.000 milions d'euros suplementaris, el qual anirà de meravella, amb una compte del deute que té el govern espanyol. Molt bé, ens va donar de vacances, va tornar de vacances, els nanos sobretot, que anaven a l'escola, i si van trobar els llibres, havien pujat de preu, perquè els implicaven un IVA superior. Però mira per on, el mateix mes de setembre, en què el llibre pujava de preu, el Gremi d'Inspectors d'Hisenda, el Sindicat d'Inspectors d'Hisenda de l'Estat espanyol, feia públic un estudi sobre el frau fiscal a Espanya. I aquest estudi acreditava que, segons ells, que se suposa que hi entenen, però ells són els inspectors d'Hisenda, el frau fiscal que es feia a Espanya suposa cada any 93.000 milions d'euros. Fixin-s'hi bé, si pugem l'IVA, en 3 anys n'aconseguirem 62.000 milions. Si rescatem el frau fiscal, en un sol any n'aconseguirem 93.000 milions. Perquè se'n faci una idea, el primer subjecte de l'estat del benestar a Espanya es diu pagament de pensions. Què li suposa al govern espanyol el pagament de pensions? De pensions, com vostès saben, n'hi ha de 5 tipus. Les pensions de jubilació, les pensions de viduïtat, les pensions d'orfandat, les pensions de grau de malaltia i les pensions no contributives. Què li suposa al govern espanyol pagar aquestes 5 pensions? 115.000 milions d'euros l'any. Si rescatem els 93.000 milions de frau fiscal, podria pujar les pensions en un 80%. Per tant, no és per riure, això del frau fiscal. Però què caldria per fer això? Doncs perseguir els que no paguen els impostos. I qui són els que no paguen els impostos? Segons els inspectors d'Hisenda, 4 grups de persones. Primer, ens agradi o no ens agradi, nosaltres, els ciutadans del carrer, una mica de frau fiscal fem. Estic convençuts que el dia que ve el lampista no li paguem IVA, el dia que el dentista s'encaparra no pagar-nos factura, el dia que fem una classe particular no la declarem, el dia que fem una xapussida i s'amaga, estem fent frau fiscal. Petit, però no estem fent. Què suposa aquest frau fiscal? Segons els inspectors d'Hisenda, una quarta part d'aquests 92.000 milions. Però atenció, qui fa les altres 3/4 parts de frau fiscal a Espanya? Ho diuen els inspectors d'Hisenda. Primer, grans bancs. Segon, grans empreses. Tercer, grans fortunes. Comencem pels grans bancs. I els diré sense cap por dues coses perquè han estat publicades al diari. Primer gran banc que evadeix impostos a Espanya, Banco de Santander. En la seva pròpia memòria anual s'ha vist obligat a reconèixer, agafin-s'hi fort, el Banco de Santander s'ha vist obligat a reconèixer que té diners amagats amb 15 paradisos fiscals. El senyor Emilio Botín, president del Santander, té 13 processos judicials criminals darrere seu per frau fiscal. La seva filla, Ana Patricia Botín, no pot trepitjar Argentina, serà empresonada el dia que entri en aquest país per frau fiscal. Banco de Santander, primer banc fraudulent del país. Segon banc, Banco de Bilbao. Tota la cúpula directiva del Banco de Bilbao, tota ella, fa 3 anys es va oblidar de dir, perquè des del president fins al darrer conseller se'ls va trobar que tots ells tenien diners amagats a les Bahamas, a les Bermudes, a les Caimán, a les Seychelles i a Seychelles. Aquí hi ha una part importantíssima de frau fiscal. Qui més fa frau fiscal? Les grans empreses. Miri, si llegeixen el diari dels últims 15 dies, perquè si llegeixen de més enrere sota el banc, veuran que hi ha 3 empreses, 3 esmentades en el diari com a grans fraudulentes que amaguen el 90% dels impostos que haurien de pagar. Quines són aquestes 3 empreses? Google, Amazon i Samsung. Les 3 surten al diari aquesta setmana. Però si miren més enrere, en trobaran més. I finalment, grans fortunes. A Espanya les fortunes tenen un privilegi. Potser n'estic parlant. Es diu la SICAP.
les societats d'inversió de capital variable. Aquests que tenen més diners tenen possibilitats de trobar-los legalment amb un fons d'inversió que només cotitza tributàriament el 1% dels beneficis econòmics. Aquesta setmana, demà passat, comença el període de rebaixa de renda. Vostès, que tinguin ingressos, què pagaran? La tarifa que els correspon, un 15, un 20, un 25, un 30. Els senyors que tenen els diners sense cap només paguen l'1%. Consultin un diari l'altre dia. Primer personatge espanyol amb més diners col·locats a la ciutat. Emilio Botín, president del Sant Pere. Jo crec que veuen vostès si hi hauria possibilitats que l'estat del benestar funcionés. Però és evident que el govern mai s'arredirà amb aquests senyors, perquè el dia que el govern si té diners ha d'anar per la mal en qüestió de territori de concret. I per tant, mai farà res en aquesta direcció. Segon element, i ja pràcticament acabo per preservar l'estat del benestar. Si un govern ingressa poc, ja és un problema. Però també és un problema si gasta molt. És que el govern espanyol gasta molt? Per descomptat. En segons quines coses, nosaltres no gasta gaire. En quines coses gasta massa? Algunes són vox populi. I si no preguntaran què gasta massa el govern, ens diran en aeroports, en AVE, amb diputats que cobren fins als 100 anys, no ho sé, dietes. Però tot i així us diré que aquests no són els dos elements de despesa més escandalosos o menys petits. Hi ha dos elements de despesa absolutament escandalosos. El primer ja l'he esmentat abans, despesa militar. En un moment en què Espanya no té cap tipus d'amenaça per enlloc, gastem cada dia 52 milions d'euros preparant la guerra. 52 milions d'euros preparant la guerra amb elements que no es fan cap falta. Els hi poso un exemple. Espanya està construint des de fa 16 anys un avió de combat, juntament amb Alemanya, Anglaterra i Itàlia. Fa un quant temps, el que governava Alemanya, el senyor Schröder, que era antecessor de la senyora Merkel, va dir que miraria que Alemanya es desvinculés d'aquest projecte d'avió de combat. I va dir que ho faré per dues raons. Primera, perquè és caríssim. I segona, perquè és un avió de combat dissenyat per atacar la Unió Soviètica, que ja no existeix. No cal fer. Al cap d'un cert temps, el senyor Schröder va fer un segon discurs i va dir jo ja volia marxar d'aquest projecte d'avió de combat, però industrials, banquers i militars no m'ho han deixat fer. Escolta, qui governa la democràcia alemanya? El senyor Schröder, suposadament escollit pel poble, o els banquers, els industrials i els militars. No cal que els digui qui governa la democràcia alemanya i molt ens hem mogut pocs democràcies alemanya. Espanya mai ha volgut abandonar aquest projecte d'avió de combat. És la primera vegada que hi som en la història i estem en la regió en castellà, más contentos que l'Unió, com fa pocs. Però participar en aquest projecte d'avió de combat ens costa cada any 1.300 milions d'euros. Perquè si fa subir, algú d'aquí a la sala segur que aquest any s'ha trobat amb una novetat, que li congela la pensió. El que el govern espanyol estalviarà aquest any pujant les pensions és 1.300 milions d'euros. No hi ha 1.300 milions d'euros per pujar les pensions, però sí que hi ha 1.300 milions d'euros per finançar aquest avió de combat. Per nosaltres, 1.300 milions d'euros és una barbaritat. Però pel projecte és poc, perquè Alemanya, Anglaterra i Itàlia paguen més que nosaltres. Espanya, pagant 1.300 milions d'euros, només aporta el 13% del projecte de l'avió. Alemanya, Anglaterra i Itàlia paguen l'altre 87%. Com que Espanya només aporta el 13% del cost de l'avió, només construeix el 13% de l'avió. En concret, d'aquest avió Espanya en construeix la cua i l'ala esquerra. Si vostès tenen en compte que Itàlia en construeix l'ala dreta, ens podem preguntar raonablement si l'avió serà estable o no serà. I no cal que us digui que no, perquè quan es van enviar el primer exemplar es va estalviar l'enviar. No podem fer aquestes despeses. I les últimes despeses, i amb això acabaré, inútils que fa el govern i que no permeten protegir aquesta benestar químics, senzillament les que deriven de salvar la banca. Miri, la banca no s'ha de salvar, s'han de salvar els clients, que és una cosa diferent. Però la banca no. La banca és una cosa del capitalisme. Que si jo tinc un restaurant, o tinc una papereria i em va malament, no puc anar al govern i dir, escolta, que m'ha anat malament al banc. Ai, que al banc no m'ha anat malament al restaurant, m'ha anat malament a la papereria. El govern ja s'apagarà vostè amb la seva papereria i amb el seu restaurant. En canvi, si jo vaig al govern i li dic, escolta, m'ha anat malament al banc, ve el govern de seguida i em recolza. Per què? Perquè heu de salvar els clients. Però vostès que saben, els clients estan salvats pel Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya garanteix que si el banc amb el que treballem normalment, ells, des del Banc d'Espanya, ens protegeixen, ens donen els primers 100.000 euros que tinguem a la compta. Algú s'ho podrà preguntar, i si en tenim més de 100.000? Home, si en tenim més de 100.000, d'entrada sí en tenim molt. Però, per altra banda, sempre es podrien posar 100.000 en un banc, 100.000 en un segon banc, 100.000 en un tercer banc, i automàticament el Banc d'Espanya ens el protegeix. Gràcies.
fan? Van a salvar els bancs de Sabadell. El primer que van salvar d'aquesta tongada actual de la crisi va ser un de petitet, però significatiu. Van salvar la Caja de Ahorros de Castilla-La Manxa. La Caja de Ahorros de Castilla-La Manxa havia fet un forat de 3.900 milions d'euros. El govern els va posar a seguir. Què són 3.900 milions d'euros? 3 vegades la pujada de pensions, com els informes. Molt bé, el govern va salvar la Caja de Castilla-La Manxa. Per què la Caja de Castilla-La Manxa havia caigut d'aquest forat? Això no us explicaven els diaris per dues raons. Primera, perquè els seus directius donaven crèdit, però no donaven crèdit a la gent. Es donaven crèdit ells mateixos i no el donaven. I en segon lloc, perquè aquesta banca va finançar la construcció d'un aeroport a Ciutat Real, en el que sembla que enterren els mateixos avions que Castelló, és a dir, Camp. I quins eren els responsables de la Caja de Castilla-La Manxa que van fer aquesta barbaritat? El president i el vicepresident. Qui és el president? Un senyor que es diu Ignacio López de Villar. No, que no és el vicepresident. Es diu Juan Pedro Hernández Molto, el president. Molto. I qui és el senyor Juan Pedro Hernández Molto? Doncs mira, però ara ja no, però l'any passat era senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del país. I qui és el vicepresident? Aquest que m'hi govern, l'Ignacio López de Villar. Qui és Ignacio López de Villar? No ho sabem, però sabem perfectament qui és la seva senyora, que es diu Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular. De veritat que així estan les coses. I per tant, hem d'acabar, i així que amb una petita nota d'esperança. Així com els deia que davant de la recuperació, davant de l'atur, les propostes de recuperació entre tots i repartir-nos el treball, davant del tancament de l'estat del benestar, degut al temps bancari, també hi ha una petita nota d'esperança. No gaire gran, però almenys és molt. I aquesta nota d'esperança es diu banca ètica. Atenció, banca ètica, que no pas banca cívica, no es confon. Perquè hi havia una institució que històricament s'havia dit Caja de Ahorros de Navarra, que els dies sembla que això no era un nom massa vestit, i aleshores es van rebatejar per instruccions del jefe de màrqueting amb Banca Cívica. Realment les instruccions eren bones, perquè cal dir que Banca Cívica va canviar de nom, com que feia que aire així una mica ètic va començar a guanyar clientela. Doncs asseguro que Banca Cívica d'ètica no en tenia res. Entre els raons, perquè Banca Cívica és la tercera institució espanyola amb més inversió feta a l'indústria d'armes. La primera institució espanyola amb més inversió feta a l'indústria d'armes es diu Bilbao Vizcaya. La segona es diu Santander. I la tercera es deia Banca Cívica, perquè ara ja no es diu Banca Cívica. Banca Cívica se l'ha menjat. Qui se l'ha menjat? La Caixa, que s'ha convertit en la tercera institució espanyola amb més inversió feta a l'indústria d'armes. Per tant, ja veuen vostès que no estic parlant de banca ètica, estic parlant de banca ètica. Però en canvi convé parlar de banca ètica. Encara que reconec que l'expressió banca ètica és completament incomprensible, perquè la paraula banca i la paraula ètica juntes no s'han vist gaire clar. Una vegada em va telefoniar un periodista i va dir, escolta, a vostè li interessa això de la banca ètica? Home, dic, penso que és una proposta de futur, m'agrada bastant. I per vostè s'ha donat compte que banca ètica és un oxímoron. I miri, perdoni, perquè aquesta paraula no l'he sentit mai abans. Que no em digui que vol dir oxímoron no farà res. I aquest periodista molt amable em va dir, oxímoron és aquella paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a l'agrupació de dues paraules en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Em va agradar aquesta idea perquè veiem que la paraula banca desmenteix el sentit de l'ètica i la paraula ètica desmenteix el sentit de la banca. Tant em va agradar aquesta expressió oxímoron que em vaig proposar a mi mateix fer-me una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig obrir una llibreta i vaig posar oxímoron. Primer, banca ètica. Doncs clar, perquè una col·lecció tingui sentit, no puc posar només una paraula, vaig a posar més d'una. Vaig començar a anar quina altra paraula posaràs a la col·lecció. Vaig dir això. Vaig sortir al carrer. En aquell moment, quan surto al carrer, passo una furgoneta i la furgoneta deia carpinteria metàl·lica. I clar, o serà carpinteria o serà metàl·lica. Doncs mira, banca ètica i carpinteria metàl·lica. Aleshores, aquells dies estàvem per la guerra d'Iraq, vaig sentir per la ràdio les notícies referides a Irak y digo por la radio, en esta población, obviamente iraquí, ha caído fuego amigo. Será fuego o será amigo. Banca ètica, fuego amigo, carpinteria metàl·lica. La col·lecció avançava. Em trobo un dia que diu, què fas? Diu, mira, col·lecció d'oxímoron. Diu, sí, biblioteca. Diu, ja has posat el més famós de tots. I quin és? Diu, home, aquell que va popularitzar un famós còmic que es diu Groucho Marx. I quin oxímoron va popularitzar? Diu, òbviament, intel·ligència militar.